Per tant, sense més preàmbul, vaig a començar a dir les persones que conformen el nou secretariat local de Dénia del bloc Compromís, i passaran aquí i després ja direm altres coses. Joan Mascarell. Dolors Alexandre. Enric Bengut. Pere Escortell. Mari Carme Sellers. Ricard Pérez. Pere Vicent Macià. Maria Silvestre. Jaume Martínez. Ramon Serrat. José Martínez. Vicent Crespo. Paula Espí. Maria Rosa Costa. Ferran Martínez. I no sé si ha plegat ja de la faena. Toni Portero. Encara no ha plegat, no? Vale, doncs quan plegui, el passeu aquí. I l'única persona que està absent és Maria Amparo Xiner, que està fora de Dénia, lluny d'aquí i no pot estar.